Pues, en casa hi havia tal qual terra, teníem una mula i el carreter de la mula resulta que era jo. Quan me casé ja me vaig establir a fer tractaments fitosanitaris i m'anà molt bé. A pegar a l'estació. Un camp d'una fanecada que l'heretat de la meva dona, de son pare. Allà n'hi ha cases. Han construït, no? Molt bé. Allí el més curiós va ser que plantia fresons. No n'hi havia en tot el terme cap de plantació. I venien a furtar-los. Jo venia a guardar-los als lladres una nit. I apareix jo allí al mig dels presoneros en una goma de metro i al veurem a mi s'escamparen. Allí hi havia un terraplè de la via al camp. Ho se tirava allí al terraplè. Li ha reït dos gamaes i me n'ania per ell. I feu cap a mi tant carrer de l'Alt. Allí deixava de córrer. El vaig dur a la presó a punta de goma. Ja no tornaren a furtar presons. Fou eficaç. La via Margà anava molt bé. Allí se collien alrededor de 100.000 quilos de taronja menuda. I vinga un dia que furtaren els motors i el no poder regar perquè allí vaig fer jo quatre perforacions per buscar la via. I ne trobia un caudalet que estava bé, 1.500 litres per minut. Però al furtar els motors ja no se pogué regar. I al no poder regar se morí la plantació. I així n'està. És que els tractaments que se tenen que fer, de ser bresquillar a ser taronjar, canvia molt. El taronjar és més fàcil de portar. En menys tractaments i en menys gasto se porta bé el taronger. Per això la gent s'ha passat al taronger. El problema està en que ara estan apareguent plagues noves que se carreguen el taronger, millor dit, a les taronges, les fan de rebuig. I clar, això serà una ruïna. Però què li hem de fer? Se pagava molt bé aquestes varietats que jo tenia allí plantades, però després ja vaig el preu a la meitat. Al fer un tracte estava el regateu, que
Un dia estava jo allí en el camp i veia un corredor de taronges. Diu, saps de vostè? Dic, sí. Vol vendre-ho? Dic, home, fa això ho treballi i ho cultivi. Diu, com les vol? Dic, no me les pagaràs a 1.000 pessetes, la roba? Diu, sí, tracte fet. Tracte més ràpid no se coneix. Hi havia una producció molt bona. Hi havia taronxers que se collien 14 o 15 caixons de roba i mitja d'un arbre. I clar, pues, allò canvia molt. Clar. Era molt rentable, però deixar de ser rentable. Damunt surten els motors i els motors pues, voldran, si els tinc que ficar altra vegada, alrededor de 3.000 euros. El problema és que si ficares altra vegada la instal·lació en marxa, perquè tenia 2 pols funcionant, doncs vindria un moment que surtarien altra vegada i això no se pot aguantar. Econòmicament és una ruïna. I així n'està. I no pots cuidar-te al camp, tu, perquè els lladres te planten cara i potser te peguen una palissa. D'ací al poble hi hagueren 2 baixes, 2 morts en el camp. Això pues farà ja 4 o 5 anys. I el camp continua sense protecció ninguna. I si tu vas a defendre el teu, pues te trobes que te peguen una palissa i te maten. I clar, això no se pot portar. Una bolsa de paper. I així no necessitava fer tractaments insecticides, però era poc rentable. Això que a cada fruit hi havia que ficar la bolsa, això era una ruïna. I de més de mig quilo i de més de 600 grams anar a collir-ho. Per donar-te el títol de protecció vegetal, pues hi havia que dur una mostra del que volies patentar. En un simposi d'aixòs, en Saragossa, en Oladell, jo vaig explicar les característiques i no s'ho creuen, perquè clar, era una cosa fora de lloc. I li vaig dur una caixa al director de vivers de tota Espanya. I quan ho va veure, diu, esos són melocotones o melones. Aunque parezca que son melones, son melocotones.
plagues de Bayer, insecticides com evolucionen i com se traten, en quin producte simposio. Lo recuerdo perfectamente. Pues quan me vaig casar ja, perquè en casa mon pare ja pulveritzava, però jo, després, quan jo me casé, me vaig establir per al meu compte i m'ha anat bé. Vaig tingut èxit en molts dels casos. El que passa que no t'ajuden. Tenia un camp de bresquí de peres que pareixia un fil, estava blanc de tanta flor. Comença a aparèixer un bichet que se menjava les flors recents. Fas un tractament i me s'acaba el material. I després el dissabte que tinc que anar a València ja compraré el material que me fa falta de la representació que tenia Bayer en València. I quan torna el l'endemà a acabar el tractament, s'havia caigut tota la flor i totes les fulles. Demana que facin un informe a la jefatura agronòmica i el director d'allí certificar que s'havien caigut per falta de pol·linització les fulles i la flor. Volia tindre raó ell quan jo argumentava que l'insecticida que havia tirat de Bayer s'havia carregat la flor i les fulles i certificar que s'havien caigut les fulles per falta de pol·linització. Diu, vostè és més burro que un altre. La trampa que jo vaig idear. Quatre horets ahir, una pastilla de trimedlure dins i al moment les ceratitis entrant ahir i ja no sabien eixir. Ficat la trampa ahí en el balcó, al moment ja estava ple de mosques, de ceratitis. Se veu que ha amainat molt la plaga, que les plagues moltes vegades se desapareixen de per si, sense fer tractaments. Ara no sé com combatir el tomicus. Ara ja no puc anar amb volguera per fer tractaments, fer ensaios i poder. Rencoforum ferrugineu. Només se'n van del cap. Vora 95. Estava a punt de complir els 95, que ja són un munt d'anys.
I ara, allà no tinc cotxe per anar on vull. Diuen que hi ha una plaga de caragols en el delta de l'Ebro. Això se mata molt fàcil, però hi ha que saber com se mata. Envenenant en arsènia de calç, segó de blat, segó gros, i escampant-ho un poquetiu i moren tots els caragols. Deixa de ser plaga. Com hi ha insecticides que estan prohibits, este no està prohibit. El que no sé si per el lloc on està la plaga estigui protegit també i no se pugui gastar. Però jo crec que se podria gastar perquè a cada faneca tiraries en 1 quilo de segó podies fer 3 fanecades. Clar, és una quantitat molt xicoteta. I així, ara estem, com si diguérem, de huelga. Hi havia moltes formigues i la Càmera Agrària feia un concurs a veure qui el feia millor i més barat. Jo vaig fer una oferta crec que era a 30 pessetes la fàbrica, no ne deixava cap, però la Càmera passà de mi i li ho donà no sé a qui, que no era d'ací del poble. I als 2 o 3 mesos ja n'hi havia ni un més de formigues. No tingueren en compte l'oferta meua. Que el sant ha de ser de ben lluny, si no fa milagres. Ara ja escriuen en valencià en l'Ajuntament. A mi i a d'altres ja usen el valencià com a ferramenta de treball. Jo que demanava el valencià volia ajuntar-me tallant-me l'àvia. Menys mal que jo tenia àvia, l'àvia Marga, i portava bombones de 50 litres a casa. I entonces podien navegar bé els 50 litres. Ara sí que no. Perquè jo li era molest. Jo parlava i escrivia en valencià en l'Ajuntament i això a ell no li anava bé. Jo li tallava els passos sense ser de l'Ajuntament. Jo anava de carreter i moltes vegades anava jo i la mula. I me distraía i cantava en la iglesia. Pues quan vingué que se montava una coral, pues jo me vaig ficar en la coral. Hasta que se desfeu. No sé exactament per què. Vingué un moment que se desfeu i desfet està. No ha tornat a reviscolar. No sé exactament per què se desfaria,
Allí está la foto de la coral. Era una coral prou numerosa, però en fi se desfeu i desfet està. Hi ha un major que jo. I una dona que és cosina meva, que és major també, volta els 100 anys. Elvireta, la tota és la Pulu. I Pepet, el nano, o Chiquillo, que és major que jo també. Els altres dos més jovenets que jo. N'hi ha pocs que no el tinguem, l'Apolo. Més o menys curiós. Merda seca. Antena. Fins que anava a bracegina sempre. Terror de la ploma, que matava tots els bitxos. Tenia bona punteria. En el baret que tenia ell muntat, provocaren a uno, que es veu que es deia mig carabassa, que jo vaig a casa, agarra l'escopeta i vos mate. I li se burlaren. Se n'anà a casa, agarra l'escopeta i els dos cartutxos que tenia, dos baixes de matar-los. Ara està tancat i no se diu res d'ell, no sé com estarà. L'hauran catalogat com a loco i estarà en un psiquiàtric, suponc. Ningú. Jesús, més o menys, però ja fa temps també que no va al camp. A mi m'agrada l'agricultura, però en fi, jo ara no puc caminar com ha d'anar a ningú puesto. Si jo estiguera bé, haguera anat a veure el Carregal, Montsant i així, com altres. Així hi havia també un mercat que se venia molta fruta. Però ha plegat a no haver mercat ni res, ja no és rentable perquè la gent l'abandona. I la gent jove no vol anar al camp. És més rentable i més descansat anar a un empleo que sigui de guàrdia municipal. Però en fi, este poble vivia de l'agricultura i ara no viu de l'agricultura. No n'hi ha manera de poder viure de l'agricultura.
en Alfarrasí, en el Zaneta i el Baidà, en el Zaneta i el Baidà, en el Palomar Llacé, en el Zaneta i el Baidà,